Us informem que d'aquí un quart d'hora començarà la cursa. Els que s'hagin inscrit que es vagin preparant. I també us animem, als que no esteu inscrits, que s'animeu, que el premi ho val. Thank you.
Mario, the farmer takes the wife. The wife takes the child. The wife takes the child. Hi ho, the Dario, the wife takes the child. The child takes the nurse. The child takes the nurse. Hi ho, the Dario, the child takes the nurse. En primer lloc, a
quedat. Se li fa l'entrega del gall. Enhorabona. També se li fa l'entrega d'un sobre black. Perdó, un sobre white. En segon lloc, Manel Usac, un conill i un altre sobre white. I el conill també és white. Per qui no ho sap, vol dir blanc. En tercer lloc, Jonathan Fernández, amb una ceba per fer un bon sofregit. I també un sobre white. Què és un sobre white? Aquí se li entrega la ceba i el sobre. Enhorabona a tothom, moltes gràcies per participar i fins l'any que ve. Se poseu aquí els tres. On és Manel? Manel ha marxat? Isaac? Ah, està aquí. Arnau, aparta't, Arnau. Aparta't, carinyo. Potser que amaguis el cul, Robert, que està brut del gall, este. Joan, que guapo. Ai, sí, millor. En l'aire, en l'aire. Vinga, l'aire. Més amor, més amor, a veure, més amor. No piquis roig. Enhorabona i fins l'any que ve. Gràcies. Was white as snow, and everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Followed her to school one day, school one day, school one day, followed her to school one day, which was against the law. The farmer in the dell, the farmer in the dell, hi ho the derry-o, the farmer in the dell, the farmer takes the wife, the farmer takes the wife, hi ho the derry-o, the farmer takes the wife. Alone.